Bé, aquest 5 de 7 descarregat ha sigut l'últim castell d'aquesta primera ronda, aquest 5 de 7 descarregat dels castellers de la Vila de Gràcia, i fa un moment hem... de la Vila de Gràcia, que ens anuncien que serà el 4 de 8. I avui no hi he pensat, ni ella hi ha de pensar. Ja està.